noies, us vull dir unes paraules. Aquest any us hem portat supermegabé. Aina, vols dir que ens he portat supermegabé? Bé, hem estat prou bé. Supermegabé. Para. Però que no podem acabar l'any d'aquesta manera. L'hem d'acabar a tope, amb energia. A fer saltar els barrets. Queden 15 dies per les festes de Nadal i un munt de bestieses s'acumulen com cada any. En Fumera, l'ocell xiu-xiu i en Minulls han observat que si segueixes aquest ritme ho tens molt complicat. Ja no et queda temps, però sí una solució. Posa't a cantar, molt bé has d'afinar. Així el guió alguna cosa et cagarà. Irene, diu que hem de cantar. I si anem a Betlem? Sí, Marcos, som-hi cap a Betlem. A Betlem em vull anar, a Betlem em vull anar. I anirem amb barretina i anirem. Quin boig que fa! I Valentina, i com anirem a Belén? Marcos, és hivern i a la muntanya hi neva. En trineu! Siu! Girant un trineu, els barretines van jugant tots amb la neu. Ding-dang-dong, dringueu sense parar. Anar amb trineu és divertit tant de dia com de nit. Ding-dang-dong, dringueu sense parar. Anar amb trineu és divertit tant de dia com de nit. Crec que ja ho tenim, és bufar i fer ampolles. Si cantem d'aquesta manera, segur que totes les manifetes quedaran desfetes. Queden 15 dies per les festes de Nadal i un munt de bestieses s'acumulen com cada any. En Fumera, l'ocell xiu-xiu, en Minulls han observat que si segueixes aquest ritme ho tens molt complicat. Ja no et queda temps, però sí una solució. Posa't a ballar, molt bé has de bellugar. Així segur que algun detall et portaran. Oh, Guita, mira, s'ha fet fosc. Quina nit més maca, quina estrella tan brillant. És l'estrella d'Orient, que ens vol felicitar. Això sí que és una festa. Els nens i nenes amb molta il·lusió us volem desitjar un molt bon any. Bon any nou a tothom. Bon any nou a tothom!